La intervenció arqueològica per part de l'Arquebisbat de Tarragona, l'Institut Català d'Arqueologia Clàssica i l'Ajuntament de Tarragona al recinte de la Tabacalera de la ciutat ha permès documentar les restes de la fonamentació de l'absis de la basílica i tomba martirial. Mossèn Joan Serra i Vilaró, arqueòleg, va identificar entre els anys 1926 i 1933 aquest lloc com el sepulcre on van ser enterrades les despulles martirials del bisbe Fructuós i dels seus diaques Auguri i Eulogi. L'actual intervenció ha estat per verificar la conservació de les restes de l'espai absidial i la tomba sacra, després de la construcció de la Tabacalera, per tal de facilitar en un futur la recuperació de la major part de la basílica. Estem davant d'un moment, a mi em sembla, molt important per la nostra ciutat, per Tarragona i per al cristianisme primitiu, perquè podem dir que s'ha tornat a descobrir d'alguna manera, s'ha tornat a veure, s'ha tornat a trobar aquella tomba que, efectivament, mossèn Serra Vilaró va excavar ja fa 80 anys abans de construir-se tot aquest complex de la Tabacalera. Us ho dic sincerament, a mi em sembla que és un lloc d'una importància capital, que potser no ens en donem compte ara i espero que l'Andreu Muñoz, amb el seu entusiasme, com sempre, us pugui explicar amb més detalls el que significa i també el que significa per Tarragona i pel cristianisme primitiu, que és una de les línies d'investigació que tenim al nostre Institut Superior de Ciències Religioses Sant Fructuós, investigar sobre el cristianisme primitiu. Jo penso que a tots ens interessa moltíssim la nostra història i aquí estem davant d'un fet realment excepcional. Que aquesta és la tercera experiència de col·laboració amb l'Arquebisbat de Tarragona i amb l'Ajuntament de Tarragona. Van començar a la catedral, un segon projecte a l'amfiteatre i un tercer projecte aquí a la necròpolis paleocristiana que no s'hagués pogut dur a terme sense la col·laboració de l'Autoritat Portuària de Tarragona, que ens ha ajudat en el finançament de l'obra civil d'aquests treballs. Només insistir en la voluntat de fomentar la col·laboració institucional per dur a terme projectes que amb l'actual context econòmic són molt difícils de desenvolupar. La intervenció d'aquest equip d'arqueòlegs també ha permès netejar la cripta dels Arcs, una de les dues estances amb funcions funeràries i de sagristia, per ampliar el coneixement d'aquest espai i aplicar noves tècniques per proposar una restitució virtual d'aquesta construcció. Bàsicament la intervenció, els seus resultats són la documentació de l'estructura absidial de l'antiga basílica paleocristiana que va servar les restes dels tres màrtirs, una basílica construïda entre finals del segle IV i inicis del segle V en els moments d'oficialització del cristianisme. Les aportacions arqueològiques ja excavades per Serra i Vilaró ens permeten confirmar que per les relacions topogràfiques entre estructura basilical i tomba, la tomba era una realitat precedent i aquesta basílica va tenir la cura de centrar justament el seu absis, la seva capçalera, entorn a aquesta tomba considerada sagrada. Ens adonem que Serra i Vilaró va tenir una especial cura per deixar-la intacta, farcida de terra. Això ens ha permès exhumar-la, entendre que és una tomba realitzada a base d'opus caementicum, aquest formigó romà, morter, totxo, pedra, és una tomba sòlida, forta, profunda, revestida, a més, per un conjunt de placats que encara hem pogut trobar alguna de les petites restes que es troben i que veureu. Per tant, la importància de la troballa és realment excepcional. Documentar el que seria la fonamentació d'aquestes restes obre la possibilitat de que gran part de la basílica, dels fonaments d'aquesta basílica tan important, puguin ser reexcavats, retrobats. Imaginin-se per un moment que aquesta basílica, en quasi tota la seva integritat, pogués ser recuperada de nou i associada a la necròpolis paleocristiana de Tarragona. Estaríem segurament davant d'un dels conjunts paleocristians més imponents, per suposat, de la península ibèrica i en gran mesura de l'Europa occidental.
és que nosaltres preveiem amb el projecte d'investigació, allò que ens fan fer sempre per demanar el permís i tal, que hi ha la cobertura. La cobertura amb unes condicions, evidentment, per preservar totes les restes, no sol la tomba en si o les peces absidiades que formen part de la fonamentació, sinó tot. Això com es fa? Es fa, doncs mira, en el cas de la tomba, com veureu que queda una obertura i no podem tirar terra d'una manera alegre, el que farem és posar un geotèxtil i ficar terres toves que no puguin fer mal a la tomba, les pujarem prudencialment per després poder tirar aquestes terres que hem anat guardant aquí per poder cobrir-ho. Per tant, diguéssim que ara sabem que el dia que vulguem tornar a obrir serà una feina de pràcticament ni un dia de màquina i que evidentment deixarem les fites, que és aquest geotèxtil, per saber ràpidament com podem fer la seva exhumació amb totes les garanties que no fem malbé la tomba. Si no podem conservar, si no podem tindre un manteniment continu, i ara veieu que les condicions no són les idònies, és millor tapar, perquè així no hi ha una degradació de l'espai, d'acord? Per tant, sempre que excavem i tinguem una previsió de que quedi les coses a la vista, s'ha de preveure també una conservació i un manteniment. Per aquest motiu, el proper diumenge, dia 2 de novembre, s'ha organitzat una jornada de portes obertes on es podran visitar les restes. L'horari de la visita serà de 10 a 2 i l'entrada serà per la necròpolis paleocristiana de Tarragona.